Bona vesprada, soc Manel Rodríguez Castelló i volia llegir-vos un poema molt recent que forma part del llibre en preparació que espero que estigui prompte acabat. El poema està inspirat directament en la situació que estem vivint aquests dies i significativament porta el nom de El Confí. Val? Fins aleshores havia regit la llei del moviment i els horitzons s'allunyaven amb el ritme de les nostres passes. Però a poc, amb la fusió dels gels i l'expansió de les terres àrides i els abismes inhòspits que provocaven marees, focs desbocats i fúria de pluges, sequeres i desastres, l'horitzó havia anat desdibuixant-se. Ara, apenes era una línia on la mar o la muntanya, el núvol o els vents tocaven el cel i al cap de poc, res. Ni el vell mur al final de l'Atzucac, ni el fanal tremolós de les nits d'hivern, ni l'ocell ingràvid que de tant en tant visitava els balcons. El futur havia quedat ajornat en l'abolició de les distàncies. Confinats intramurs de les llars, vam ser sotmesos a una nova llei de l'espera. El dia de demà ja no era la imatge que no ateny mai la mà de l'ara, ni tampoc el traç de cap paraula, ni tan sols l'impuls d'un desig que s'abisma al forat negre del temps. En el pàlpit viu dels confins, en la clara consciència dels límits, comença l'era de l'ajornament, la immersió creativa en la voràgine del buit, el temps ple alliberat del moviment de l'esperança, com l'última oportunitat per reinventar-se. Molts ànims.